Agramuntins i agramuntines, teniu la sort de viure en una vila plena d'història i plena de patrimoni. El Bernat Soler ho sap, és un bon alcalde i ha lluitat en la darrera legislatura per mantenir viu aquest patrimoni, la vostra història, la memòria i tots els vostres monuments. L'església de Santa Maria, la fundació privada, l'Opardal, l'Agramunt, l'Espai Guinovart, totes i totes aquestes coses, el Bernat les té molt presents i per això considero que l'heu de votar i que serà un bon alcalde. Fins aviat. Arriba el seguici, no foc dels diables, la festa ja ha començat. Viu, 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 viu.